Un dels efectes de la riuada a Ribes de Freser és una esllavissada en un mur de contenció al passeig Àngel Guimerà. Aquest fet compromet els cedres d'aquesta zona, uns arbres centenaris que amb el temps s'han anat fent molt grossos. Ara l'Ajuntament es planteja la seva continuïtat i ha de prendre una decisió respecte a aquests arbres. S'assegura que la prioritat és la seguretat ciutadana. Imaginem-nos que amb la riuada que hi va haver-hi l'altre dia, doncs un d'aquests cedres hagués caigut i hagués fet un tap en el pont de la Letona. Això hagués tingut unes conseqüències catastròfiques pel municipi, sobretot pels habitatges que hi ha a l'entorn d'aquesta zona, però sobretot aigües amunt, perquè al final acaba fent un tap, una resclosa, l'aigua baixa amb molta violència. A banda d'aquesta afectació a causa de la riuada, també es va esllavissar un altre mur al passeig Recolons. El pont de la Letona va estar tallat de les 6 del matí a les 10, ja que es va inundar perquè el riu li va passar per sobre i després va quedar ple de llot. A Ribes també hi va haver danys en baixos de domicilis i comerços del carrer Sant Quintí, a més d'una inundació important al Casal de Cultura. Ens consta que la Diputació està treballant per intentar oferir una línia d'ajut als ajuntaments que realment doncs, pot ser molt beneficiosa perquè ens agafa a final d'any amb els pressupostos pràcticament executats i amb dificultats per haver d'afrontar doncs, a vegades la reconstrucció d'alguns murs que poden ser francament costosos. No? L'Ajuntament agraeix la col·laboració ciutadana per la neteja de les afectacions i es troba ara mateix calculant les despeses que poden tenir.